Aquest cap de setmana són més que un parell de dies i les platges de Barcelona us esperen. Ja estan a punt perquè gaudiu del sol, de la sorra i els més atrevits de l'aigua. Totes les instal·lacions com dutxes, lavabos o guinguetes estan en marxa. També els serveis de vigilància, prevenció i informació. Per als primers banys de la temporada no oblideu seguir les indicacions de les banderes que avaluen l'estat de la mar. Els menuts de casa, tot i estar de vacances, poden aprendre moltes coses gràcies als tallers dels museus de la ciutat. El CosmoCaixa els acosta a la ciència i els convida a explorar un dels animals més fascinants, les serps. Al MACBA poden descobrir la història que hi ha rere el mural de Keith Haring i fer la seva pròpia obra col·lectiva. A la Fundació Miró poden reproduir el mosaic del Pla de l'Ós a la Rambla i al Museu de la Xocolata poden decorar el seu propi ou de Pasqua. Si veieu grans grups de ballarins de swing i lindy hop al carrer, no ho dubteu, heu enxampat una de les trobades del Bar Swingona. El festival es concentra especialment a Gràcia i al Poblenou, on ballarins de tots els nivells participen en classes magistrals, concursos i festes a l'estil de dècades passades. El dilluns a la plaça Reial, el Bar Swingona s'acomiada amb una ballada popular al ritme de la Sant Andreu Jazz Band. Podeu triar i remenar de valent els mercats que s'instal·len aquests dies a la ciutat amb productes vintage i de disseny. El Palo Alto Market torna amb una nova edició en què combina música, gastronomia i el talent creatiu de molts emprenedors de la ciutat. A més, el mercat itinerant de mano en mano s'instal·la aquest mes al CCCB, amb espai per expositors i espectacles, i el Downtown Market Barcelona proposa anar a comprar vora el mar. Els carrers de Barcelona estan plens a vessar d'activitats. Oblideu el sofà i gaudiu del cap de setmana.